Bé, bones a tothom, nou vídeo pel canal. I res, avui vaig a fer una mega sortida. Vaig molt carregat, porto la càmera, motxilla i anirem a buscar unes càmeres de trampeig que tinc col·locades de fa 2 setmanes i en col·locarem 2 més. Col·locarem en total 5 càmeres de trampeig i a veure que, bueno, les vull canviar de lloc i també porto la càmera per a veure què podem veure. I res, si voleu acompanyar-me en aquesta aventura, que estaré crec que tot el dia, quedeu-vos fins al final i espero que us agradi el vídeo. Bé, ja hem arribat al lloc de la primera càmera, ara us ensenyo. Amb aquest carreró la teníem, si es veu una mica el carreró. La càmera la tenim aquí, aquí està. Aquí tenim el Roy. Està cansat, ja fa molta calor avui. Bé, ja hem recollit la primera càmera i bastant content, la veritat. No sé si haureu vist les imatges o no, però hi ha un animal, crec que hi ha un animal que no se'n veuen gaires i bueno, ja el veureu, no faig spoilers. Bueno, aquí almenys no se'n veuen gaires, o jo no n'he vist gaires. Ja, així que bastant content i ja veureu. Ara anem a buscar les altres 2 càmeres i després les tornem a recol·locar. Vinga, va, som-hi. Bé, ja hem arribat al lloc de la segona càmera i ja estem aquí i perquè veieu la calor que fa. Mireu el Roy, on està? Roy, fa calor o què? Roy! I aquí tenim la càmera que gravava tota aquesta zona d'aquí, aquestes baixes, a veure què. Bé, doncs ja hem revisat la càmera i, bueno, malauradament amb aquesta no hem gravat gran cosa, només surt un porc, hi ha 5 imatges només. Realment no sé per què ha passat, potser és que no hi ha passat res o no sé si ha sigut la càmera té bateria i està tot bé, però a vegades sí que és veritat que potser, no sé, la càmera aquesta és bastant vella, la que hi havia aquí, potser no ha anat gaire bé i no ha gravat del tot. Així que no res, ara aniré a buscar l'última càmera que ens quede i ja ens n'anem cap a una altra zona a recol·locar les 5 càmeres. Bé, ja hem arribat a l'última càmera. La vam ficar aquí en aquest carreró que es veu i aquí hi ha un pas. La càmera està aquí. El Roy, que està mort de calor. Sort que ja se ve encara baixar un rajol d'aigua. Bé, doncs ja hem recollit la tercera càmera i hem gravat algun cabriolet d'algun porc i ja tinc les 5 càmeres a la motxilla, que ara m'està pesant bastant, però bueno, és un moment perquè ara les vaig a col·locar les 5 i res, continuem la ruta a col·locar les 5 càmeres aquestes i a veure què podem gravar. Si porto la càmera, la Nikon, per a veure si podem veure algun isard, perquè bueno, ara ja són quasi les 12 del migdia i dubto que es puguin veure gaires animals si no és algun isard al cap d'un roc, així que anem a veure si hi ha alguna cosa.
Bé, acabem de veure un isard. A uns 200 metres, bastant maquet, ja veureu les imatges. I res, ja estic més o menys a la zona on volia estar per ficar les càmeres i ara, doncs, bé, les col·locarem perquè veieu les vistes espectaculars. Que venim del fons d'aquest barranc i anem pujant per aquesta carena que tenim aquí al davant. Bé, doncs ja estic col·locant les càmeres, abans n'he col·locat una ja que no m'he gravat i ara ja hem ficat la segona, que està aquí, i gravarà tota aquesta zona oberta, una mica, bueno, és un prat de muntanya, aquí dalt hi ha un cortal, i gravarà aquesta zona d'aquí, que l'any passat ja vam gravar aquí al Concabià o algun isard. Doncs res, ara ens queden 3 càmeres més per col·locar i anirem a veure si les trobem a algun lloquet. Bé, acabem de col·locar la tercera càmera, ja estem a dins del bosc i l'hem col·locat en aquest carreró, a veure si es pot veure, si us hi fixeu, és un carreró de bosc, dels animals, i ja està, ja en tenim 3. Ara ens en quedem 2 i continuem. Bé, doncs fins aquí serà tot el vídeo d'avui. Ja tenim aquí els 3 gossets, bueno, la gossa que ara m'arriba, estan cansats. I res, al final només hem col·locat 3 càmeres perquè jo també estic molt cansat i les 2 últimes al final no les hem pogut ficar. Però bueno, ja tenim bons material de les altres i a veure què ens graven aquestes 3, així que no res, si voleu veure què surt, aneu estant atents al canal i mireu els vídeos. I res, ara estarem aquest mes ficant càmeres, buscant cabirols i coses així, vale? Pues no res, espero que us hagi agradat el vídeo i bueno, res, això, que estigueu atents al canal per més vídeos com aquest. Que vagi bé, adeu!